I ara tenim un espectacle dedicat també al romancer, romancer antic, romancer modern, interpretat per quatre veus ben conegudes de la seva música valenciana, està Pep Botifarra, Hilari Alonso, Xavi de Bétera i Jacint Hernández en el seu paper de Nayet Cirerer. I a banda estan així estos fantàstics músics que els acompanyen, que són també molt coneguts al dins de la casa perquè han vingut contínuament, perquè són quasi com la rondalla resident. I... tenim al piano Enric Calabuig, al llaüt Paco Lucas, a la guitarra Néstor Mont, al Calabuig a la bateria i Pere Rodenas al baix. Home romancer amb tots vosaltres. Es fa saber que acudisquen esta nit sobre les 22:30, és a dir, les 10:30 de la nit, és a dir, ara mateix, al Museu de... Que t'arribin al corrent.